Hola, benvingudes totes a Respiro Drama, el podcast per a servir coño. Avui és un tema una mica complicat per a mi. No sé molt bé com introduir i gestionar este tema, però és algo que m'ha pertorbat en relacions passades i és un drama que he respirat bastant. Les relacions d'amistat per a mi són algo complexes. Per començar, ens acostumem de petits a tractar d'amic a qualsevol perquè ens ajuntem en manada, en companys de classe, al pati, a la guàrdia, al parque... I no. Una cosa és ser amable i estar ben una persona, l'altra és tragar-te el semen d'un desconegut. Són dos coses, són dos graus de confiança diferents. Una perquè vols i ho sents genuí o per supervivència, i l'altra perquè t'obliguen i has de quedar bé, però tu vols fugir d'allí perquè te suda el papo aquella persona i no la vols veure. Avui, a Respiro Drama, el concepte de l'amistat a estudi. Al Word Reference trobem una definició que diu així: relació de simpatia i d'estimació que uneix dues persones a partir del coneixement i el tracte recíproc. Bueno, mentires no són. Una altra definició diu així: l'amistat és una relació afectiva entre dues persones que poden ser o no família, un sentiment convingut amb una altra persona en què se cerca confiança, consol, amor i respecte. L'amistat és una de les relacions interpersonals més comunes. Comencem fort. Pla. Part del meu dilema és que no estic gens acostumbrat a rebre i donar afecte. Em costa processar les coses bones i exterioritzar-les. Soc una persona morta per dins, per a resumir, i els meus sentiments en una gràfica són la major part del temps plans. No sé disfrutar de les coses ni de les persones, i si ensenyem a les definicions és tot el contrari a lo que sóc jo, i és clau per a la unió i connexió amb l'altra persona. Lo que no sóc, dic. A pesar d'això, pot resultar difícil de creure perquè mires el meu WhatsApp i com a molt 3 persones em parlen de mitjana diària. Ara esta mitjana diària està una mica alterada per l'estreno del podcast, però quan se estabilitze i deixi de ser una novetat, este podcast de merda, la gent tornarà a passar de la meua cara absolutament, ningú vol saber res de mi, de normal, i res, a pesar de tot això, realment, en el fons, hi ha gent que m'aprecia i a pesar de que puguem estar molts de mesos o X temps sense dir-nos res, m'aprecia i em dona valor a pesar de jo no haver professat este amor. Sí que me pot interessar l'altra persona, la puc buscar, ai, hola, què tal, com estàs, què fas, tal. Buscar una mica esta connexió, no anem a me cago en lo motorista que acaba de pasar, li arranco los pèls de l'escroto. Com estava dient, sí que intento a vegades buscar esta connexió, no anem a oblidar que fa 3 anys érem amics i fa temps que no em dius res. Què tal si retomem una mica el contacte? Però al final del dia jo també sóc una persona una mica que vaig a mi bola, a la meua cova, a mis coses, i passo també de la gent una mica. Quan a la introducció comentava que pots tindre una amistat per supervivència, principalment ho dia per mi, per com sóc jo, perquè de tota la vida he sigut de relacionar-me amb 3 persones, ser un grupet de 4 en total, com a molt, i des de primària fins a batxillerat això, i he sigut així, i en este grupet anava tirant fins al final. I això va desencadenar en alguna que altra relació tòxica i en alguna zorra en concret que no li desitjo el mal, però sí espero no veure-la mai, a pesar de que ma mare a vegades me digui ai, està aquí, està fent això, i en plan senyora fa, no ho sé,
més de 7 anys que et vaig dir me suda el conyo esta persona, per què continues parlant? Te l'has trobat per casualitat, trobes que m'importa? Bueno, esta senyora sus coses. Està patint una mica de demència ja. Jo també sóc una esquizofrènica. Estem en la mateixa sintonia, no passa res. Jo la puc insultar, és ma mare. No li desitjo el mal com a tal en esta, però sí que no espero veure-la mai. Vaig a inventar-me la seva inicial, E. Era lo típic de que les mares són amigues i a l'estudiar la mateixa classe i demés, pues ens fem amics. Estretim la relació i ens aguantem i era com la típica relació de nòvios tòxics. L'exemple base que sempre me ve al cap és Selena Gomez i Justin Bieber. Esta típica relació de ho deixeu, torneu, i pues així entreu en un bucle fins que el cajón de mierda està massa ple com per a poder tancar-lo. Pues vam tindre una època així perquè jo ja no sentia que m'estigués fent feliç aquella persona, ja no m'estava portant ni companyia, com aquell que diu. Literalment eren una parella d'ancians que estan junts per costum i no per algun sentiment genuí de voler compartir temps, voler compartir algo en aquella persona. Drama a part, també perquè m'estic fent la víctima perquè m'agrada, però també tinc que puntualitzar una cosa i és que a mi m'anava bé seguir en l'amistat perquè literalment continuava fent vida al voltant del grupet. Si ens barallàvem i jo me feia la digna i ja no volia parlar en ella, jo seguia fent vida al voltant del grup, però sense parlar en aquella, perquè mai m'havia relacionat amb ningú més i fer amics de zero al pati o a classe em costava la vida. No podia, era superior a mi. I llavors, traient lo patètic que era jo, que era i que soc, pues ens perdonàvem i seguíem pa'lante. Alguna de les coses que em van molestar en el fons, que per a moltes serà una tonteria, però vos heu de ficar en la situació de que sou una persona homosexual de 13-14 anys, no teniu personalitat, no teniu res, sou un despojo humano. Pues jo estava obsessionat en Nicki Minaj. Era 2014, tenia jo 14 anys, soc del 2000, quan va traure Anaconda, no el dia que va estrenar la cançó i el videoclip, la vaig descobrir el dia dels VMA, trobo que va ser, que Nicki va guanyar millor videoclip, li va tirar una barra a Miley Cyrus icònica per fer drama als premis. No sé si estic mesclant aconteciments, estic mesclant premis. No sé, el cas és que ja estava un grup de WhatsApp i estaven comentant que la Nicki ha guanyat, no sé què, que guai, Anaconda, no sé quantos, i en plan, però de què collons esteu parlant? Què està passant aquí? Llavors, un matí, jo fent-me un cafè abans d'anar a classe, vaig veure el videoclip i el meu gay alert va despertar i va aflorar. El cas és que el cul de la Nicki Minaj Anaconda va ser el meu primer input de ser culona pareix que mola. I jo estic gordo i tinc un cul de gordo. Potser mola també, a pesar de no ser una persona prima. A més, que a la cançó Nicki literalment diu que la vagin a mamar les flacutxes, jo vull veure a les meues ties xules movent la seva grasa a la disco. O sea, me va fascinar com a gay jove gordo que estava començant a ser conscient de la que se me venia encima respecte els complexes que m'anaven sorgint. Tot este rotllo és per deixar clar que me vaig obsessionar en Nicki Minaj uns anys per un motiu que no és sexual, com si jo fos hetero. I, total, me sentava mal que E. s'ajuntava en un altre maricón, i algun que altre dia parlaven mal de la Nicki, restant-li valor. I, si jo dia algo de la Malú o de la Adele, jo era la zorra. Pues ho ets tu, guapa. I has començat a parlar malament de lo que m'agrada, com si els meus gustos no fossin vàlids. Lesbiana reprimida havia de ser. Un besito a les meues lesbianes que escolten el podcast. Esta barra era para E. no para batres. Total.
Al final ja vaig tragar, no semen, per sort. Vaig demanar perdó quan no me tocava a mi. Vaig insultar l'aire per desfogar-me, vaig tapar-me els ulls i vaig seguir caminant recte a cegues fins que a l'acabar l'ESO vaig tindre l'excusa ideal per trencar aquella amistat i la resta i trencar en tot perquè tenia que canviar d'institut per a fer batxillerat. Si l'història la contés ella, segur que el dolent sóc jo, perquè és cert que les meves formes no van ser les més assertives i una mica porca, una mica guarra tòxica vaig ser. Però jo ho vaig fer perquè estava cansat d'aguantar una persona que no volia saber res d'ella de fa temps. És que pa colmo se va transgiversar i va ser una mica complicat perquè una altra tipa, per a diferenciar, me torna a inventar l'inicial, a punt. Diguéssim que me va traicionar. Ho anava a dir entre cometes, lo de traicionar, però, bueno, perdre l'amistat que tenia en aquella, realment me la va suar molt fort. Jo tenia la intenció de borrar a tothom i començar de zero i en a punt tampoc tenia un gran nivell d'amistat llavors que vaig a xupar-la també. Però el cas és que va ser una tremenda sapa a punt quan en la confiança que fingíem tindre li vaig dir que no aguantava l'altra. I, bueno, coses vàries, però el cas és que li va contar i va estallar una mica de merda per totes parts. Però jo tranquil·let a casa, sabent que les tòxiques no tornarien a marejar-me i sense reflexionar què tan tòxica vaig ser jo. Això és una reflexió que he fet a posteriori, però ja la merda ja estava contada, la carn ja estava tallada i venuda. Vaig tirar pelante les conseqüències, que van ser ninguna, perquè ja no... mentira, anava a dir, no les he vist més, però mentira. Això és fort, és de presó de psicòleg, pues amb els anys, a punt, me l'he trobat alguna vegada solta, com anava dient, perquè segueix pel poble veí i con todo su toto gordo, en aquestes ocasions que ens hem cruzat mirades i m'ha saludat, m'ha somrigut, ho ha fet com si res. Vull dir, Xama, tu qui ets? Fa anys que no mos diem res, no sé res de la teua vida, no sé res de tu. És creepy que me saludigues com si res ha passat. Quan te vas dedicar a ser una guarra en majúscules, vam tindre alguns líos també, este i jo, no tan heavies com en l'altra, però també una aliada, una altra amiga, barra companya de classe com les altres. Va acabar passant més o menys el mateix. Ens anàvem parlant sovint i al final se va fotre nòvio. Estava mal en lo novio i se passava pel toto lo que li dia, com si jo tingués experiència. He sigut soltera de naixement. O sigui, sóc la bitxota original. Carol G, qui ets? No te coneixo. Jo sóc la bitxota original, soltera des de que vaig néixer. I, esta tipa preferia fer plans en altra gent. Era una mica interessada i al final, res, a la merda també. X. Però que la gent sigui una interessada i manipuladora, res nou. M. me devia diners durant un llarg temps, me va fer portar-la en cotxe a pillar galletes Maria sense galletes, manipulant-me en excuses barates que, jo qual hetero calzonazos vaig creure i vaig caure, i en una d'aquestes ocasions vaig deixar plantada una altra amiga que m'estava esperant pel lío que em va fer. Parèntesis. En esta que vaig deixar plantada continuem sent amics, zero drama, esta sí que té energia toto grande per aguantar-me. I res, a M. la vaig ajudar per no deixar-la al carrer una nit i els dies següents sol em va parlar per a continuar demanant-me favors que s'escapaven de les meues possibilitats. Prou, hasta aquí. O sigui, me feia pena, és que esta és la seva tàctica mestra, fer-te pena, ella la víctima, i no, amors, soporta, la víctima sóc jo. Jo tinc el dret a fer-me la víctima i que els altres me facin favors a mi. Per què m'estàs fent esta tècnica tu a mi? El cas és que la nit que la vaig ajudar en esta,
Jo no tenia datos per usar el Maps, perquè jo havia estat a París de viatge i me vaig consumir tots els datos i pues vaig patir una mica per a tornar a casa tot sol, ubicant-me en les senyals de la carretera. Què som? Cavernícoles, mirant al cel seguint senyals? Jo sóc tecnològica, jo necessito feedback d'una intel·ligència, perquè jo no tinc intel·ligència. Però bueno, una miqueta sí que vaig tindre intel·ligència, vaig arribar viu, no va ser tant de drama, però jo d'un gra d'arena faig una muntanya. Bueno, això han sigut exemples per seguir fent-me la víctima i blanquejar la meva possible imatge de tòxica manipuladora que pugui tindre alguna persona. Tornem a viatjar al passat. Abans parlava de l'ESO, no vaig deixar ni a una sola persona a la meva llista de contactes i de cara al batxillerat pues, jo anava amb el pla d'anar a la meua. Si no faig amics, pues, cap problema, inclús millor. Problemes que m'ahorro jo tota traumada emocionalment, tenint l'historial que tenia de fer-me amigues que després no eren tan amigues i pues clar, l'ésser humà per desgràcia és sociable. Esperant a començar el primer dia de classe, me vaig liar parlant una xica. Sol parlo de xiques, doncs fixeu que no tinc quasi amics xics. Algun tinc, però no sé si pel fet de que els gays and girls sempre estem al mateix barco i tenim moltes coses en comú, no sé, relacionar-me amb un home, si no és per dir-li alguna guarrada, pues la xica esta que dia ens vam conèixer, vam fer amistat i al final se va juntar en un personal que feia por, la veritat. Ella anava de brujita, la típica de llegir-se la mà, no sé què. Era una cerda, ja t'ho he dit. Me va fer pena perquè era com, hòsties, la primera persona que he conegut que s'ha interessat en parlar-me tal i qual. No la vull abandonar així com així. Però era com lo típic de vols oferir ajuda a algú i si algú no vol l'ajuda, perquè segons ella tot està bé. Pues queda't a tu flow, queda't en lo teu ambient tòxic i que no me salpique. La Shakira de repente fent una aparició estel·lar. Amb la resta de companys pues, vaig intentar desenvolupar habilitats socials. Spoiler, no va passar, no va funcionar. Continuo sent un cavernícola que me relaciono en les sombres, iau. Bueno, gràcies a Instagram, he anat veient i alguna vegada solta ens hem anat parlant en un par de companyes, però en especial en aquell moment jo estava en el meu grupet de 2 xames parlant de la vida, fent plans, tot bé, jiji, jaja. Però una ens va fer una carta despedint-se, se n'anava a fer la seva vida. En una altra vam tindre la intenció de seguir mantenint el contacte i a la llarga, pues, com sempre passa, sol mos veiem si publiquem alguna cosa a l'Instagram. Res és per a sempre si no és recíproc el manteniment de la relació. Quedeu-vos en esta frase, la repeteixo. Res és per a sempre si no és recíproc el manteniment de la relació. Això ho podeu relacionar amb les vostres relacions de parella, de família, etc. Parlant de mantenir una relació, tinc una amiga de fa moltíssims anys. A esta sí que la mantinc, però tot i així, parlant en general, vaig a fingir que vaig a parlar en general. Tot i així tinc la sensació de que les amistats, quan més llargues són, irònicament, menys coneixes a la persona. Perquè hi ha gent que assumeix que els teus gustos als 13 anys seguiran sent els mateixos als 23. No és així, reina, ho sento. Revisa't a tu i a les teues amistats i pregunta't què saps d'elles realment. Has actualitzat l'arxiu? Has actualitzat la base de datos? Com si les persones fóssim un programa de l'ordinador, una aplicació? Era necessari gastar-te diners en aquell regal de merda perquè pensaves que li faria il·lusió i no ha sigut així?
Jo este últim cumpleaños he preferit a esta amiga. Li he dit el que volia perquè normalment és ella qui organitza els cumples de la gent del grupet d'amics. Amics que eren d'ella originalment i me va incloure al grup. Si no, jo conèixer a gent i fer amics de què? Damunt en homes, que no sé de què parlar en ells. El cas és que el meu mood era: no vull rebre un mierdón que es quedi baix del llit, que tinc canapé. Vull algo que me vagi bé i que li doni gust, si no, pa què? Se gastaran diners en algo que tindré guardat i se quedarà a l'olvido pa sempre agafant pols i ja està. Spoiler, va funcionar. Li vaig passar un link d'Amazon, varios links, en plan: això és lo principal que vull i això és si vos voleu gastar uns eurets més, pam. I sí, va funcionar. Vos ho recomano, intentar ser assertius, o depèn la confiança, que és el que vaig fer jo, que tenim molta confiança. Li vaig dir: mira, pues això, no vull un mierdón, vaig a enviar-te el que realment vull i tu ja després fingixes que te ho vaig comentar algun dia i te sona que me faria il·lusió o tal, o directament li dius a la gent: me sona que això ho vol i ho necessita. Pam, ja està, no cal donar més voltes, no cal més drama. I això de l'amistat i què tant coneixes a la gent, també una amiga, per ficar un exemple, volia preguntar-li si me deixa contar-ho, però al final no ho he fet, sóc així. Llavors, no diré que d'entrada no volia dir noms ni inicials ni res, però, jo ho fico. Si me vol denunciar, que me denunciï. Una amiga em va contar que la seva psicòloga li va dir que fes un sondeo com els de Benidorm Fest i que als seus contactes, als amics, i que li diguessin algo que veigessin positiu, de com veus a l'altra persona, què destacaries que té bo, una qualitat bona, com la veus. Fer un exercici de, esta persona, quines coses bones me transmet o quines coses bones veig jo que té. Total, era com... No és una tesi doctoral, o sigui, no t'ho has de pensar durant dies i setmanes. Un par de dies perquè estàs ocupat i no pots enviar un missatge de WhatsApp, que a moltíssima gent li passa. Jo no ho entenc. Per què està tant la gent ocupada? Viviu estressats i agobiats, per favor. Una mica de respiro drama. Vos fiqueu este podcast, respireu el rato que durgui. Esteu agobiats, no pareu de fer coses i me transmitiu l'ansietat des de casa, que ja m'estic tocant el pavo. Ah! El cas és que esta amiga que dia que va fer el sondeo, que va fer aquestes preguntes als seus contactes, me va dir que tenia una millor amiga, entre cometes. Les cometes és perquè a ella no li agrada este concepte de millor amiga i de tindre una jerarquia d'amistats, però era per a diferenciar a l'hora d'explicar-me de quin grau de confiança té. No és una persona qualsevol. Pues resulta que la Sapa va tardar dies en contestar-la i al final li va dir que era molt sociable. Que... Recordo que em va dir: segurament ara mateix t'estaràs rient. Jo, sociable. I, a veure, depèn en qui ho comparigues. Per exemple, en mi, realment sí que ho és, però va ser com: se suposa que ets la meva millor amiga, que ens coneixem de X anys, tal, tens la energia, coño gordo, a l'hora de destacar algo de mi, que sóc sociable, amor, me coneixes? Hola, me dic tal, me presento... perquè pareix que no me coneixes. No has entès res, no saps com sóc, ni t'has molestat en pensar e indagar en mi per la merda que m'has dit. Ho estic dient com si m'hagués passat a mi, però són les vibes una mica dramàtiques que m'estava donant. M'he deixat exemples, m'he deixat noms. M. Espero que no ho escoltigue. Esta inicial no me l'he inventat.
Puc seguir posant a parir, ficant inicials falses, així que el meu entorn se ralle. M'encanta crear este drama innecessari i totalment irreal. Així que en un altre moment puc seguir ficant exemples i criticar que la gent va dir amiga i després la deixa tirada potser més d'un any i tornen a la teua vida com si res, no amor. Així no. Chama, per favor, rectifica i canvia com a persona. Te ho podré acceptar si em fa molta il·lusió que me parligues, però no trau que sigues una rata putrefacta. La putifrase de la setmana és una reflexió. Se sol dir que hi ha persones que no són per a sempre. Venen a ensenyar-te una lliçó i se'n van. Si realment t'importa esta persona i te l'aprecies, per què l'abandones tant de temps? Avui en dia, què costa enviar un WhatsApp o un Instagram, un missatge directe al Twitter, al TikTok, no sé què, però WhatsApp és el més fàcil i el més comú. Què et costa enviar un missatge dient «Hola, quant de temps? Què contes? Què dius? Què és de tu?» No sé el que sigui, per mostrar interès. I que la relació d'amistat, de família, del tipus que sigui, perquè això passa en absolutament totes les persones, en totes les relacions, del tipus que sigui, que no s'estanque. No tingueu por per quedar com a cucaratges per dir-li a una vella estimada algo, pues perquè ja ho sou. Parlant i donant el pas, demostreu el contrari. Has invertit temps que suposadament no tenies per pensar en la persona i per interessar-te en ella, que la valores i pues, vols saber d'ella, vols tindre este contacte encara. Si la valores, no ho perdigues. Uf, que intenso, Déu meu, que asco me dono. Asco també, me suen les tetes, necessito un descans, un descansito. Per estar enterades de nous episodis, Instagram, respiro_drama, seguiu-me a YouTube també. Per totes bandes, me podeu seguir el podcast a Spotify i calificar-lo en 5 estrelles. Estic col·lapsant ja, necessito un traguito de vino blanco para fer-me la meva fantasia de mujer rica de Beverly Hills. I res, les meues redes personals també, si vos interessen, veure la meua cara guapa i el meu cul Kardashian és Albert Balas P de puta, fàcil de recordar, a tots els llocs. A seguir respirant drama fins la setmana que ve. Ciao.